i donem pas al nostre espai d'alimentació saludable de la cooperativa Consum. I avui anem a parlar d'un producte que no sé què diran els nostres telespectadors en l'enquesta que hem realitzat al carrer, perquè jo sempre preferís veure-la en directe juntament amb tots vostès per a treure així les conclusions, però la veritat és que anem a parlar del corder, d'una carn que per a molts és símbol de família, d'unió, de tradició, d'història, i en molts temps podríem parlar també d'una part important de la nostra economia a les nostres terres. La veritat és que abans d'anar a l'enquesta mos adentrem a conèixer la història del corder. Els corders, les ovelles i els carners pertanyen a la categoria de bestiar anomenat bestiar oví, que com no podia ser d'una altra manera, ve del llatí ovis, que significa ovella, però a més són remugants. Què significa això? Significa que tornen a mastegador l'aliment després d'haver-lo tragat i dipositat a l'estómac. Sabies que els remugants també reben el nom de poligastres? Aquest terme és molt menys comú, però explica a la perfecció la complexitat del sistema digestiu dels corders. Poli significa molts i gastro, estómac, és a dir, animal que tenen molts estómacs. Com sabem, els corders i ovelles s'alimenten bàsicament de pastura i cereals. Aquest tipus de menjar és sumament fibrós, de tal manera que els remugants han evolucionat en un sistema digestiu que li permet fermentar la seva dieta i tornar a mastegar-la per assimilar millor els nutrients. Un procés digestiu que pot durar dies, el que suposa una virtut afegida a la cria de corder. Al llarg del temps de digestió, unit al pasturatge constant i al moviment dels ramats pels camps, els corders els ajuda que llavors procedents de diferents indrets puguin germinar i créixer en nous paratges, afavorint la biodiversitat. Una altra curiositat física dels corders és que les seues peülles creixen constantment. Són com les nostres ungles i encara que les solen desgastar en caminar, de vegades creixen tant que cal tallar-les. Els ulls de les ovelles també són sumament curiosos, les seues pupil·les són rectangulars. Pel que fa a la gestació d'un corder, és de 150 dies. La carn de corder és una de les més apreciades a la nostra cuina per la seva versatilitat, ja que es pot elaborar a la planxa, al forn, en pèsols o estofats. Tanmateix, viu envoltada d'una sèrie de mites i prejudicis que fa que el seu consum sigui molt ocasional o quedi relegat a festivitats. A causa de les tradicions religioses i culturals, el consum de carn del corder ha estat unit històricament a festivitats de tipus religiós i a un tipus d'elaboracions culinàries complexes. D'aquí que el mite més estès sigui el del seu consum esporàdic. Si bé és cert que el corder és una de les carns predilectes a l'hora de configurar el menú per una festivitat, bé siga per Nadal, Setmana Santa o qualsevol festivitat amb amics o familiars, el corder és una carn d'alta qualitat que es presta a una infinitat de preparacions i en tan sols 10 minuts es pot fer un deliciós plat. El principal culpable d'aquesta creença era la limitada oferta existent al mercat antigament. Tanmateix, avui en dia, i gràcies al sistema de producció actual, hi ha carn de corder durant tot l'any a un preu assequible. A més, normalment es desconeixen els usos i aprofitaments d'aquesta carn, que a més de les peces conegudes, la resta del producte és de gran qualitat i ofereix multitud de possibilitats per elaborar plats senzills. És una carn amb molt de greix. Hi ha la falsa creença que el corder és un dels animals que més greix concentra en algunes de les seues peces, però l'aspecte que més influeix en aquest factor és l'edat i la seva alimentació. La carn és una carn amb poc greix degut principalment a la raça i que els animals se sacrifiquen amb menys de 100 dies de vida. Tot plegat fa que aquesta carn compti amb el just nivell d'infiltració grassa, cosa que li dona una gran tendresa. A més, les carns de corder són inspeccionades una a una per assegurar al consumidor el just nivell de greix de la carn. D'altra banda, la carn de corder és una font important de proteïnes, vitamines, sobretot del grup E, i minerals, fòsfor i zinc, per la qual cosa és perfecta per consumir-la setmanalment en una o 2 vegades. Té un olor i un sabor fort. Una altra creença falsament infundada, l'olor i el sabor fort varien en funció de l'edat i de l'alimentació de l'exemplar. Com més vell, més forta serà la seva olor i el sabor. A més, és una carn cara, a causa del consum estacional, com per exemple en l'època de Nadal, els preus són més grans respecte a altres èpoques. Igual que qualsevol altre producte de mercat, el preu de la carn de corder es mou segons l'oferta i la demanda. Erròniament es pensa que la carn de corder és cara durant tot l'any,
i tanmateix podem trobar-la a preus competitius o fins i tot inferiors en comparació amb altres carns de qualitat com són la vedella i el porc ibèric. D'altra banda, hi ha moltes parts del corder que mantenen baixos els seus preus durant tot l'any, podent-se elaborar menús senzills amb carn picada o filets de cama, entre d'altres. Només la mengen la gent gran. Aquesta premissa no té fonaments lògics. El secret d'una dieta equilibrada és menjar de tot però en quantitats adequades. El corder és una important font de proteïnes per al nostre cos i és un aliment apte per a tots els públics. Des dels més joves als més grans, tots poden gaudir de la qualitat del corder. De fet, és una carn que es pot incloure en les dietes infantils i, a més, de ràpida preparació per a aquelles persones que no tinguin temps per fer plats més elaborats. La veritat és que, bueno, pues ja veiem tota aquesta història que molt bé deia el nostre company en el vídeo. Mar Durà està molt lligada a la religiositat i a la història. Nosaltres tenim ja Clara Querol, que l'hem vist fa uns instants, la nostra dietista de capçalera. Bon dia, Clara. Molt bon dia. Bueno, què et sembla si encetem aquesta enquesta? Anem a veure els mitos que hi ha per el carrer, què pensa la gent i, sobretot, com consumeixen el corder. D'entre moltíssimes tipologies de carn que existeixen, hi ha una que li agrada a moltíssima gent que ara avui, en la secció d'alimentació saludable de consum, anem a preguntar, i és sobre el corder. Quedeu-vos amb nosaltres si voleu saber què opina la Societat de Castelló sobre el corder. ¿Te gusta la carne de cordero y por qué? Me gusta mucho y me parece que es muy nutritiva, muy sana, ¿ya? Y pues, el sabor, aparte del sabor, es delicioso. Sí, sí que me gusta, porque tiene muchas calorías y bueno, es una carne fresca y de aquí, de la zona. Pues la carne de cordero está muy buena, las chuletillas a la brasa, espectacular. Y cuando lo haces en el horno también, sí. Sí, me gusta la carne de cordero. Me gusta porque es una carne bastante suave, no es tan intensa como otras, o grasas como otras carnes. La verdad que es algo que estilo mucho comer. ¿Cuándo puedo? La verdad. Sí, sí me gusta porque en mi país se consume frecuentemente. Aquí en España no la consumo tanto, pero en mi país sí es muy regular el consumo de esa carne. Bueno, es sabrosa y me gusta, sí. Sí, me gusta porque es sabrosa. No, la carn de corder m'encanta a mi. Jo un bon ternasco, això no li ho robaria a ningú. De fet, en Castelló i en la província conec llocs que quan vulgueu, com Casa Elàdia en la Vall d'Uxó o algo, fan un corder espectacular. No és casolà, jo me'l faig en casa, el corder. A mi el corder m'encanta. Jo el faig de diverses formes. Igual me'l faig torrar, que faig un kefir, un tachín, així algo marroquí, amb salseta i molta verdura, y está muy bo también. No me gusta, pero si está preparado, bien preparado, que no me huela a cordero, me lo como. ¿Cuántas veces la sueles comer? 3 veces al mes. Una vez a la semana. Pues hombre, la carne de cordero la suelo comer cada 15 días aproximadamente, no mucho. Una vez a la semana o semana por medio, más o menos. 1 o 2 veces al mes. 1 o 2 veces al mes. En la semana y 2 veces. Ninguno. Vinga, doncs tinc que reconèixer que no és una carn que mengem molt a sovint. És veritat que no d'això. Tinc que reconèixer que quan jo vivia en casa dels meus pares, els dissabtes de matí, sempre els dissabtes ma mare feia, mentre tots limpiàvem la pols, limpiàvem els banys i tal, ma mare feia cassoleta de corder, amb pataques, ceba i tal, el típic, el corder al forn i tal. Però sí que és veritat que avui en dia, de vez en quan jo vaig a la carnisseria que tinc enfront de casa i comprem unes xulletetes, perquè és una carnisseria encara de casolana que tenen el seu ganau i tenen unes xulletes molt bones de corder i ne mengem. Pues és que ara no me'n recorde. El carrer Compromiso de Caspe. Però bueno, una carnisseria que la veritat que fa unes xulletes de corder molt bo. I de vez en quan sí que ne mengem, però no és el menjar adequat. És el menjar que mengem
a sovint, però sí que és veritat que, pues, jo què sé, per a Nadal o algo, a mi menjar corder m'encanta. Jo corder, la veritat, no menjo molt. No és una carn de les que més m'agrada, i sí que m'agrada pues, fer coll de corder al forn, en una de ceba, creïlles i el coll de corder i una miqueta d'espècies, la veritat que és que m'agrada molt, el coll de corder. ¿Dónde la consumes? ¿Dónde la consumo? ¿Dónde la compro o dónde la consumo? ¿Dónde la compro? Siempre la suelo comprar en las carnicerías de Pakistaní, siempre. ¿Dónde? En casa. Bueno, y también en el restaurante, que los muchachos cuando quieren van al restaurante, sí. En casa. Por lo regular en casa. En restaurants. En casa, sí, comprando del súper. En los restaurantes. Bueno, jo normalment o vaig a algun restaurant o algun bar o algun puesto on cuinen bé el corder i si no, pues, en la carnisseria que tenim prop de casa, que tenen corder de qualitat, pues, allí és on comprem les xulletes i tot això. Me toca a mi? Pues mira, el dissabte vaig estar, anem a fer ja una miqueta de propaganda, se pot, en Benafigos. Benafigos és un poble d'alta muntanya en què hi ha el Cafè Lipo i vam anar a dinar i te fa un menú molt bo i al final te fa unes quantes xuletes de corder molt ben fetes allí i total i una miqueta de panxeta te fa algun detallet d'estos que d'això i quedes espectacular. Pues l'última vez, mira, el dissabte vam estar allí en Benafigos menjant carn de corder. ¿Te gusta acompañar la carne con algún otro producto? No, yo siempre, bueno, me la hacen así como, bueno, en mi país me dicen guisada y hacen pan, ensalada o verduras. Hombre, siempre sí, con alguna verdura o con patatas, siempre. Sí, verduras, bueno, la ensalada con tomate, con lechuga, bueno, la lechuguita y aceitunillas y luego con patatejas, bien sea a la panadera, alargadas o bueno, pues que las pones en el horno y ya está. Generalmente con patatas o verduras grilladas. Sí, con patatas. Casi siempre verduras. Sí, con verduras o con arroz, patatas. Pues con una ensalada o con cualquier cosita. Bé, jo soc de carn i d'això, bueno, la queraïlla, que diem així, jo penso que va bé en tot. Entonces va bé en peix, va bé en carn, i jo soc molt de menjar això, queraïlla, com diem en castelló. Però realment jo la carn me la menge realment a soles. De fet, quan la carn a vegades va en un tombet o algo, jo preferim menjar un tros de solomillo a la planxa o un tros de corder en unes xulletes que tot això que a vegades fan ahí guisos en tomata i tal. Jo personalment, jo entenc que n'hi ha gent que li agrada molt, però jo el corder me'l menjaria, pues això, un ternasco al forn, unes xulletes en pataca i ceba i poc més. Jo enyore les creelles de Piedat. Piedat mos feia unes creelles fregides, que això no té nom. Mos feia unes xuletes, unes botifarres, llengua lisses, en una base de creïlla fregida que no sé com les fer, que jo, Piedat, les enyore de veritat. ¿Qué crees que aporta la carne de cordero? No sé, no, esa respuesta no te la puedo. No. Bueno, aparte de que me imagino que debe tener muchos componentes nutritivos y saludables, porque, a ver, es una carne, ¿ya? Ya te he dicho, muchos nutrientes y muchas calorías. Pues hombre, proteínas evidentemente. Estoy un poquito mal en nutrición, pero podría ser un poco de hierro, bueno, proteínas, y hasta ahí llego. Pues principalmente proteína. Aporte proteínas y grasa, sí, claro.
Nutrientes como hierro, proteínas. El cordero. Yo creo que aporta pues como toda la carne, simplemente que es una carne más saludable que el cerdo, por ejemplo. ¿Qué aporta? Jo no sé el que aporta, jo pensé que calories, perquè metes que veure a mi ja van. Jo sóc una persona que m'agradaria mantindre el tipus, però no puc perquè m'agrada massa la carn de corder, de ternera, de cerdo, de lo que siga. Però la carn de corder m'agrada molt i jo, propietaris, pues segur que ne tindrà moltíssimes i boníssimes, però jo no ho sé, jo me la menge perquè m'agrada molt. La carn de corder jo la tinc una miqueta limitada, perquè la grasa no és la millor que n'hi ha, i hi ha que ser una miqueta que tingui menys grasseta i menys d'això, però com mos agrada tant i som pecadors, però quan hi ha que pecar se peque. ¿La prefieres para almorzar, comer o cenar? Comer. No, para comer siempre. No, para comer, para comer. Y si vas de juerga, un poquillo, de chusma en los veranos, las chuletillas a la brasa estupendas. No, para cenar, prefiero que sea de cena. Dinar. Cenar. No, almorzar. Para cenar. A mi me dona igual, jo realment és normalment dinar o sopar per la carn de corder, perquè jo sóc esmorzador professional, també tinc que dir-ho, perquè tinc que dir de tot, jo me dedique al teatre, sóc actor i director de teatre, però quan no tinc diners perquè el teatre no me dona per viure, treballo de fontanero i me'n vaig allà a fer reparacions, però realment el meu ofici principal és esmorzador, i sóc esmorzador professional i tinc que confessar que no menge molt de corder per esmorzar. Ara, per a dinar, quan alguna vegada eixim per ahí o tal, com t'he dit antes, en Casa Eladia, el xef Gadea fa un corder espectacular en la Vall d'Uxó. És a dir, jo convido a tot el món a que vaig a provar la carn de corder. La carn de corder, avui hem anat a esmorzar al Spart, que no tenen ahí, bueno, no sé si tenen de carn de corder, igual tinc que preguntar, però igual tenen carn de corder i normalment mengem cerdo, perquè és veritat que no veig carn de corder normalment per a esmorzar, però que jo per a dinar i per a sopar, si alguna vegada és fora de casa. I dins de casa, ja te dic, com te di antes, algunes xulletetes i tal, poc més. Per almorzar, dinar o sopar? Bueno, anem a pecar. Jo, no, la veritat, home, sempre és, Santi, ja ho saps. A veure, més per dinar, almorzar, un blanquet, una botifarra, una llenguanissa, un tros de panxeta, un ou estrellat. Perquè mos toca treballar, i hem estat fins ara treballant sense parar, i teníem que agarrar força. El corder més per dinar. Almorzar és una miqueta més de pecar. ¿Cuál es el precio justo por un kilo? Yo he comprado a 18, he comprado yo a 20 y no me parece cara porque es algo que me lo como yo y ya. Pues no te sé decir, oscila de donde la compres, pero no sé, si está a 20 y tantos euros me parece que está. Pues mira, ahora se ha subido la parra, yo creo que 15 euros podría ser justo, lo que pasa es que todo sube. Bien, que ahora no están por ahí los corderos en los campos, muchas veces los crían y eso pues habrá que ver cómo los crían, pero yo creo que 15 euros en este momento sí. El precio justo por un kilo. Bueno, hace poquito que llegué, yo creo que debe andarlo en los 5 euros más o menos el kilo. No sabría decirte precio aquí en España, no sé, 5 euros más o menos. No tinc ni idea perquè no la compre als establiments, sempre vaig a restaurants per fer carn de corder. Un kilo puede costar 10 euros, quizás. Pues no lo sé contestar bien, pero creo que ahora el cordero es bastante caro, que no todas las familias se lo pueden permitir. Si te dic la veritat, no tinc ni idea. Jo només vaig a comprar al supermercat les coses de cada dia, fa falta paper higiènic, el xampú, coses d'aixes. Jo no compre les coses del mercat importants, les compra la dona. Entonces no te sabria dir el que és un preu just per al corder. A veure si Pepe té més idea. A veure, del corder
n'hi ha diversos, ¿vale? No és el mateix agarrar xulla que agarrar coll, que agarrar... Si agarres, a voltes hi ha unes fortes molt bones que te fan mis corder, és que agarrar la cabeçola, vaig agarrar l'altre dia, i gràcies me van regalar la cabeçola sencera, i està espectacular, que tenies que agarrar mis corder, me va ser molt bé. Està a 11 euros el quilo. Entonces era un preu molt bo i damunt però tenies que agarrar la cabeçola. I està boníssim. Bueno, simpatiquíssims. Gràcies per les respostes a totes les persones que han participat en aquesta enquesta. Clara, anem a parlar de moltes coses que s'han dit, perquè bueno, hi ha mites sobre les proteïnes, sobre la grassa. El que sí que hem vist és que a la gent li agrada molt el corder per a una ocasió especial. Això sí que ho podem notar, ho hem vist en aquesta enquesta al carrer. També els agrada aprofitar i anar als bons restaurants a menjar-se una bona peça de ternasco, de corder, o si no, i ses xulles per esmorzar tan tradicionals en la nostra terra. Però per començar, Clara, quins beneficis ens aporta la carn de corder? Molt bé, doncs, bueno, primerament el corder és la cria de l'ovella i que sacrifica abans de complir l'any. I bueno, també es classifica depenent de l'edat, no? Vale, i en quant a beneficis que ens aporta, doncs és una carn, és carn i com totes les carns és font de proteïna i a més de proteïna d'alt valor biològic. Això vol dir que conté gran quantitat d'aminoàcids essencials per al correcte funcionament del nostre cos. I ens ajudaria també al desenvolupament i manteniment de les nostres cèl·lules, els teixits i, per tant, la massa muscular. I de la mateixa forma per a tindre un bon rendiment físic. També és font de ferro i ferrohemo, que és més biodisponible i per tant l'absorbim millor. I per tant ens ajudaria a previndre de patir anèmia i del cansament i la fatiga. I de la mateixa forma també és font de vitamina B12, del grup B, però destaca la B12, i que també ens ajudaria a previndre l'anèmia i el cansament i la fatiga. Podem recordar als nostres telespectadors què és el ferrohemo? Exacte, mira, el ferrohemo és el ferro que es troba d'origen animal i és més biodisponible, vol dir que l'absorbim millor. Hi ha diferència en altres tipus d'aliments que potser, encara que tinguen ferro, ens costa més aquesta assimilació al nostre cos. Exacte, els aliments d'origen vegetal, hi ha alguns que, com per exemple les espinacs, que tenen el contingut de ferro, però és ferro no hemo. Per tant, ens costa més absorbir-lo, hauríem de consumir més quantitat i no l'absorbiríem del tot bé, correctament. Quin tipus de carn és el corder i quines característiques té com a producte alimentari? Doncs mira, la carn de corder es classifica dins de les carns roges i també és una carn en un contingut una mica més alt de grassa que les carns magres. I té les mateixes propietats que totes les carns roges, que són el característic, el ferro que conté, i la part de grassa. Varia el contingut de grassa depenent de l'edat. A quan més edat, més grassa tindrà. Acumula, no? Clar, exacte. I quan més menudet, que normalment, per exemple, el corder lechal sol s'alimenta de llet i té 30-40 dies. Per tant, aquest és el més saludable perquè conté menor quantitat de grassa. I aquesta grassa és molt perjudicial per a la nostra salut? Bueno, doncs sí, ho hauríem de consumir moderadament, perquè consumint... I també les peces... Claro, que són més greixes. Exacte. Elles sí que tenen un alt contingut de grassa, com per exemple les xuletes de palo, aquestes són les que més grassa tindrien, i també tindrien un alt contingut en colesterol. Per tant, a les persones en risc de patir alguna malaltia cardiovascular, millor moderar o evitar el seu consum i consumir altres peces de corder més saludables.
Claro, o sigui, evidentment que podríem donar per a una dieta normal, bueno, pues que aquestes xulles de palo que per exemple diem en casa, bueno, pues en una activitat física i una activitat quotidiana que es faig esport, bueno, pues una vegada a la setmana podrien consumir-la, no? I menjamos la grasseta. Sí, i duem també una dieta, bueno, una alimentació de base ja saludable i també pues, no desplaçant altres tipus de carn de la nostra alimentació i anar alternant pues, la carn de corder en altres tipus de carn més magres. Quantes vegades a la setmana la podrien consumir? Fent un consum responsable, evidentment. Pues de una o dos vegades per setmana es pot consumir, bueno, com la carn roja, que de una a dos vegades a la setmana està bé i així també obtenim l'aport de ferro que necessitem. Claro, però a més entenc que la forma tradicional de cuinar el corder a casa és prou sana, perquè hem vist que la gent se decanta a anar al restaurant i a ocasions especials per aquesta elaboració bueno, pues al forn, amb les crilles, amb els condiments, però a casa sols el més habitual és fer-lo torrat. Torrat. També el podríem fer, bueno, rostit al forn. Per exemple, el corder lechal pues ja no necessitaria... Bueno, si el fem rostit, pues l'hauríem d'afegir un adob perquè la carn es faci més tendreta, però, per exemple, el corder lechal no necessitaria aquest adob i simplement una miqueta d'oli el podríem fer al forn perfectament i estaria igual bo i seria una manera saludable de cuinar-lo. Suposo que és un aliment que, depenent de la forma en què el cuinem, mantindrem d'una manera o d'una altra les seues propietats. M'ha vingut al cap el producte de la setmana passada, el boniato, i aquesta cocció a baixa temperatura durant molt de temps, i la veritat és que, bueno, jo recorde els dies de Nadal o els dies importants que el corder entra al forn a primera hora del matí, se passa i migdia. Sí, bueno, és millor mantindre que no elevar massa la temperatura, a una temperatura baixa i pues que mantenir-lo ahí a temperatura baixa i hasta que es vaya coent. I en esta cocció, en esta forma de cuinar-lo, afegim, per exemple, hem vist en l'enquesta, aquestes queraïlles, aquests condiments, que la veritat m'ha cridat una cosa molt d'atenció, perquè hem entrevistat a gent de distintes nacionalitats i molta gent el consumia amb productes que així, per exemple, no estem acostumbrats, amb ensalada, en arròs o desfilat, que així les tradicions ens fan que sigui com un menjar pesat. Sí, podem combinar-lo també en verdures, per exemple, si el fem guisat podem afegir unes verdures i així també li aportem una mica de fibra i una mica més saludable i tenint en compte no excedir-nos en la quantitat d'oli que li afegim. Com he comentat abans, si li fem un adob podem fer un adob en afegir oli, una miqueta de vi també i espècies i tenir-lo allí macerant. Macerar prèviament, no? Exacte. Hi ha molta costum així en esta terra també. Podríem dir que dins de les distintes carns que tenim al nostre abast, com qualificaríem el corder? En el rànquing de consum, per dir-ho així, quan obtindria diferència, per exemple, de la carn de porc? La carn de corder de la carn de porc són molt similars, perquè en quant tenen també quantitat de grassa, però també tenen peces que són menys grasses, com per exemple el llom, que és la cinta de llom, que té pràcticament molt poca grassa, i igual que el corder lechal, que també té molt poca grassa. O sigui que podria estar equiparat a la... Sí, en la ternera passa el mateix. També hi té peces que són més grasses i peces que són més magres. Claro, la classificació de carn roja, no? Que té el perill de que hi ha peces que sí que tenen molta quantitat de grassa i que sí que hauríem de consumir-les més moderadament i més ocasionalment. Què hem de tindre en compte a l'hora de comprar corder? Doncs bueno, tindríem que fixar més en les característiques organolèptiques, no? Que tinga un olor agradable i que visualment tinga un color rosat.
un coloret rosat, i bueno, també que siga de proximitat i que millor si ha sigut alimentat en llet o pastura, és que en piensos o un altre tipus d'aliment. I també simplement tenir aquests aspectes en compte. En el vídeo hem pogut escoltar que de vegades se diu que fa mala olor per l'edat. És aconsellable fixar-nos en les etiquetes a l'hora de comprar. Exacte. Sí que l'olor augmenta quan a més edat. El corder de més edat sí que té un olor més fort i un sabor també més fort. També hem de saber distingir l'olor desagradable de que està en mal estat i de l'olor que simplement és per l'edat. Quin seria el millor moment del dia per a consumir-lo? Perquè hem vist disparetat total. Sí, bueno, millor moment del dia, si anem a cuinar-lo d'una manera més elaborada, que siga més contundent de grassa, o una cocció on utilitzem més quantitat d'oli, per exemple, sí que a migdia estaria millor perquè farem la digestió d'una manera més... Més ràpida. Tindrem més temps del dia per a fer una bona digestió. En canvi, per la nit, algo més suau, algo més ligero, perquè ja anem a dormir. Es recomana per als xiquets? Sí, es recomana per als xiquets perquè és proteïna d'alt valor biològic, important per al creixement i també és una bona font de ferro, hemo, per tant, també molt important per al seu desenvolupament. I per als xiquets així més menudets, de mesos, a partir dels 9 mesos, si han acceptat la carn ja més magra, sí que podem anar introduint aquesta carn que és una miqueta més alta en grassa. Clar, en els guissos o en les papilles, perquè quasi sempre es tritura. I es recomaneu als especialistes en les dietes per a pèrdua de pes? Sí, es pot introduir perfectament a una dieta de pèrdua de pes, sempre controlant la freqüència de consum i la quantitat. Per tant, per a perdre pes hem de dur una alimentació saludable i una alimentació saludable abarca tot el tipus de carns i d'altres aliments. I quan és el moment en què no hauríem ja que veiem que la pesa o que ens fa alertar-nos davant d'esta pesa alimentària que ja no es pot consumir, que ja no està bona? Com he dit, els aspectes que a tenir en compte a l'hora de comprar són els aspectes organolèptics, quan ja perd l'olor o té un olor desagradable i perd també el color i l'aspecte ja no és agradable a la vista, és quan ja no estaria en bones condicions. I sol durar més o menys a la nevera uns 4 dies i el podem congelar també i no perd propietats congelant-lo i duraria de 6 a 12 mesos. Podríem conservar. Això era una de les últimes preguntes que te volia fer, perquè ja estem encarant els Nadals. Els nostres telespectadors, alguns estaven comprant el corder molt barat, però envoltant dels 15 a 20 euros podem trobar distintes parts del corder. Recomanem anar ja a fer-nos en aquesta compra per a molts nadalenca, perquè no, per a que formi part de la nostra taula en els dies especials. Exacte, sí, podem anar comprant-lo i podem congelar-lo fins al Nadal perfectament i manté totes les seves propietats i podria durar fins a 12 mesos congelat. Vull dir que és un producte de llarg termini de conservació. Una altra pregunta, i no sé si així, a la nostra terra, a la nostra història, hi ha molta tradició de casqueria. El cap de corder no falta en moltíssimes cases el dia de Nadal. És una... els sesos, a mi és la part que més m'agrada del corder. Quina font de vitamines, perquè sí que és menuts, o sigui, donar-hi sesos és increïble. Sí, doncs tindria
molt similar de valors nutricionals que la mateixa carn. Contindria també proteïnes, contindria vitamines del grup B i minerals com el fòsfor i el zinc, que també conté la mateixa carn. I després els callos i les manetes de corder. Bueno, els callos, el que els fan poc saludable és la manera de cuinar-los, perquè realment els callos no tenen pràcticament grassa i es podrien considerar saludables, però clar, la manera tradicional de fer-los ja és afegint molta més grassa a la preparació. Igual que les manetes. Claro, però i també després com mos els mengem, perquè si m'agarrem una barra de paixina i la mullem dins del caldo, encara que el caldo sigui molt saludable. Exacte. Però la veritat és que, bueno, pues és una font molt important, sobretot deixar gelatina pura, no? Sí, col·lagen, sí, exacte. Col·lagen per les articulacions i per... sí, per les articulacions i els ossos també. Així que és un aliment que la gent jove moltes vegades el tira per enrere, jo el recomano, a mi m'encanta, no me'l menge totes les setmanes, evidentment, però són aquests capritxos que de vegades mos donem en la vida. Sí, sí. Bueno, Clara, moltíssimes gràcies una setmana més per haver estat en nosaltres, donar-nos tots aquests aclariments, en aquest cas d'un producte tan tradicional i que d'ací 2 dies s'estarà omplint, ja que estem cotilleant, a tu com més t'agrada el corder? Pues a mi la part del corder que més m'agrada, bueno, la peça que més m'agrada és el ternasco i al forn, el ternasco al forn. Sí. Bueno, rostit. Sí, sí. A mi, jo ho tinc que dir, a mi m'encanta el tombé de corder que fan a culla, o sigui, menjar-se és espectacular, tinc unes ganes de que arribi el fred de veritat i pujar-me'n a fer-me un bon tombé de corder, però és que tenim moltíssimes varietats de com cuinar-lo. Quina seria la més òptima per al dia a dia? Torrat, com es fa habitualment? Sí, la podríem fer torrada o guisat també en unes verduretes i que el guisat no continga molt d'oli, fer-lo més saltejadet primer, dorant les peces de carn i després saltejant les verdures i ja afegint el caldo, i caldo, vi o aigua. Mare, quina fam mos està entrant a aquestes hores. Clara, Querol, moltíssimes gràcies. T'acomiadem fins la propera setmana. I nosaltres tanquem així el nostre espai d'alimentació saludable de la cooperativa Consum.